astrotiana.com. El grup d'astronomia de Tiana té una pàgina web pròpia, www.astrotiana.com. En ella ens expliquen la història del grup i les activitats que realitzen. S'organitzen en 8 seccions diferents, corresponents a 8 àmbits d'estudi de l'astronomia, com ara el cel profund, la contaminació lumínica o l'heliografia. A la web hi podràs trobar també informació de cada secció i imatges preses des del seu observatori. Pel cel, però a menys distància que l'Sputnik, és per on va estar passejant l'Alba a finals d'agost. Retalls fotogràfics és el blog d'en Jaume, un lleidatà que comparteix amb els internautes les fotografies que va fent dia a dia. Fa molt poc, compartia amb tots nosaltres el passeig en parapent que va fer la seva filla Alba per la vall d'Àger, a la Noguera. En Jaume escrivia: dijous, 28 d'agost, Coll d'Ares, Montsec d'Ares. Al fons, la vall d'Àger. Primer passeig en parapent de la meva filla Alba. La veritat és que fa respecte. Ho dic en els dos sentits, com a pacient pare i també m'imagino com a volador. Passat el primer ensurt després de la notícia, li vaig dir: em porta la càmera de fotos. Així doncs, aquestes són algunes de les fotos que ella va fer en un més que generós vol d'una hora i quart. Coll d'Ares, indret des d'on se solen tirar els voladors de la Delta i parapent. L'Alba s'acaba d'enlairar. A poc van prenent altura. L'indret d'enlairament queda ja lluny. Primer lo primer, foto d'equip en ple vol. I foto del parapent de l'escola de vol que els passeja pel cel. Altres parapents creuen també l'espai. Són les 7 o les 8 de la tarda. El sol comença a amagar-se. Amunt, amunt, adeu, adeu. Lluny ja es veu la petita edificació del nou Observatori Astronòmic del Montsec. Una meravella de la tècnica, diuen. Vist de més a prop, de fora a dins. Els paisatges es comencen a dibuixar suggerents i atractius. Al fons, el pantà de Canelles. I segons com, la llum ja comença a faltar. No van sols, hi ha voladors per tot arreu. I la posta ajuda a fer instantànies curioses com aquestes. La vall es dibuixa immensa. Al fons, Àger. A la dreta, la carretera del port. Punt de destí. A poc, s'hi van apropant per aterrar i donar el vol per acabat. Jo, mentre, espero impacient notícies a la vora de Canelles. Des de terra, tampoc es veu tan malament. mallorcaweb.net/Àlex. Des de Mallorca trobem una petita pàgina personal que es diu Una mirada al cielo, realitzada per Àlex Masquimel i Cristina Romero. En ella podem trobar idees útils per construir telescopis casolans, cites de personatges cèlebres sobre el cel i els astres i un munt d'enllaços a webs relacionades amb l'astronomia. Diuen que l'espai i el so no es pot propagar, però pensar en l'espai en silenci és difícil. De fet, gairebé totes les pel·lícules de ciència-ficció han posat música als viatges estel·lars.
Stanley Kubrick va imaginar el moviment dels planetes i dels estels al ritme del Danubi Blau. John Williams va posar melodies militars que envaïen l'espai a la Guerra de les Galàxies.